Bona tarda. Doncs tot seguit anem a començar aquest ple extraordinari urgent que hem convocat aquest matí. Tots ens hem aixecat aquest matí amb la notícia d'una sentència que ens ha colpit en molts sentits. La resposta que en aquest moment hi ha en el país és molt diversa, una sentència que molts de nosaltres considerem injusta, desmesurada, desproporcionada, tots els qualificatius que li vulgueu donar. I al dematí també hem rebut un comunicat de l'Associació Catalana de Municipis i de l'AMI, de l'Associació de Municipis per la Independència, demanant a tots els ajuntaments que hi estem adherits que abans de 72 hores convoquem un ple extraordinari urgent per aprovar una moció. No hem esperat, és a dir, en aquest Ajuntament hem decidit el mateix matí a través del contacte amb els portaveus portar l'aprovació avui mateix, aquesta tarda, quan tot està passant encara. Quan acabi aquest ple comença una manifestació també aquí davant de l'Ajuntament a 7:15, convocada per les entitats sobiranistes, i el que faré tot seguit és llegir aquesta moció consensuada. Després donaré la paraula a tots els representants dels grups municipals, però prèviament a això, primer de tot, hauríem, com a primer punt, seguint el formalisme, hauríem de ratificar la urgència de la convocatòria d'aquest ple extraordinari. Donem per aprovada la urgència. I el segon punt i únic punt d'aquest ple, que és una moció de resposta a la sentència del Tribunal Suprem i per demanar l'amnistia per les persones preses polítiques catalanes i en defensa del dret a l'autodeterminació. Definitivament, la democràcia a l'estat espanyol mostra símptomes inequívocs d'estar tocada de mort. Oriol Junqueras, Carme Forcadell, Jordi Sánchez, Jordi Cuixart, Jordi Turull, Raül Romeva, Josep Rull, Quim Forn i Dolors Bassa han estat condemnats amb penes de presó. I Meritxell Borràs, Carles Mundó i Santi Vila han estat condemnats per desobediència, multes econòmiques i inhabilitació. Aquest ha estat un judici polític que mai s'hagués hagut de produir. Tornem a dir alt i clar que en democràcia votar no és cap delicte. Les idees no es jutgen, i és per això que reclamem la llibertat de totes les persones preses i exiliades polítiques perquè no han comès cap delicte. Vivim amb tristor i profunda indignació la sentència que suposa una vulneració dels drets polítics individuals de les persones condemnades, de les preses i exiliades polítiques, i una retallada dels drets i llibertats col·lectives. El judici i la sentència ens han conduït a un estat d'absoluta excepcionalitat. Vivim moments molt greus, moments en què es posa de manifest que l'aparell de l'estat espanyol actua intentant abolir la pluralitat política, vulnera la legitimitat del poble de Catalunya a decidir el seu futur lliurement, agredeix el dret que tenim a transformar la societat a través de la independència i al mateix temps avui tornem a constatar que les forces polítiques de l'Estat són incapaces de fer ús del diàleg com a instrument de resolució del conflicte. Aquesta sentència no ens atura, al contrari, ens enforteix com a moviment per debilitar el règim del 78. I és que una vegada més reivindiquem el dret a l'autodeterminació, el dret a treballar pacíficament per esdevenir república catalana, lliure, neta, justa i que treballi per garantir la igualtat d'oportunitats entre tota la ciutadania catalana. Cap sentència ens aturarà. Plantem cara a la voluntat repressora de l'estat espanyol i ho fem mobilitzant-nos, reclamant diàleg, reivindicant la via política i democràtica de resolució del conflicte i demanem l'amnistia per a totes les persones condemnades i perseguides. Reprovem l'actitud sostinguda de l'estat espanyol, que ha dimitit de la seva responsabilitat de fer front i donar resposta a les demandes de la ciutadania per via dialogada i pacífica. Convé recordar, per exemple, que al maig d'aquest any 2019 el grup de treball sobre detencions arbitràries de Nacions Unides va fer pública una resolució que instava l'estat espanyol a deixar en llibertat de forma immediata l'Oriol Junqueras, en Jordi Cuixart i en Jordi Sánchez, que es trobaven en presó preventiva. L'incompliment d'aquesta resolució va ser una mostra més que l'Estat actua desobeint qualsevol resolució, tractat internacional, com la Carta de les Nacions Unides i el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics que recullen el dret a l'autodeterminació, o totes les manifestacions pacífiques del poble de Catalunya a favor de la independència i la República Catalana.
I aquesta actitud és molt greu, per això la denunciem, perquè malauradament ens recorda etapes autoritàries en què no hi havia garantits els drets polítics ni les llibertats de la major part de la ciutadania. Reivindiquem justícia i ens disposem a liderar de nou la lluita antirepressiva, democràtica, pacífica i a favor dels drets i les llibertats. La situació d'excepcionalitat que estem vivint, agreujada especialment per la confirmació de la sentència, afecta a tothom, afecta la quotidianitat dels pobles i ciutats del nostre país i de totes les persones que hi vivim. I per tant, és per tots els motius exposats anteriorment que el ple adopta els següents acords. Primer, manifestar el rebuig a la sentència condemnatòria emesa pel Tribunal Suprem en relació al judici de l'1 d'octubre i la causa independentista, constatant que representa una regressió dels drets i les llibertats de la ciutadania de Catalunya. Segon, reclamar la llibertat immediata de tots els presos i preses polítiques i exigir l'amnistia de tots ells i elles i de tots els exiliats i exiliades, com a reconeixement de l'absència de cap delicte vinculat a la celebració del referèndum de l'1 d'octubre i a qualsevol altra acció política celebrada durant els dies previs i posteriors a aquesta data. Tercer, mostrar el compromís amb el dret a l'autodeterminació, dret polític fonamental recollit en tractats internacionals com la Carta de les Nacions Unides i el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics, signats també per l'Estat espanyol, i reivindicar-lo com a dret en virtut del qual resoldre el conflicte polític existent per via democràtica i pacífica. Quart, reafirmar-nos en el caràcter pacífic i no violent del moviment independentista català, condemnar tots els intents de criminalització del moviment independentista que les seves diferents institucions, òrgans, poders i alguns mitjans de comunicació volen construir. Cinquè, exigir al govern de l'Estat espanyol que respecti la legitimitat de les persones escollides democràticament a les diferents institucions catalanes, així com les decisions i acords que se'n derivin, com a màxima expressió de la sobirania popular. Sisè, comprometre'ns a treballar conjuntament amb el Parlament de Catalunya, del Govern de la Generalitat de Catalunya i convocar-nos a participar com a representants legítims de la ciutadania en una assemblea d'electes a favor dels drets polítics i la llibertat. Setè, mostrar l'adhesió de l'Ajuntament d'Olot a totes les mobilitzacions de rebuig a la sentència del Tribunal Suprem, tant a nivell nacional com internacional, i convidar la ciutadania a participar en totes les lluites compartides i pacífiques a favor dels drets i les llibertats i comprometre'ns a participar en l'acte convocat pel president de la Generalitat el dia 26 d'octubre al Palau de la Generalitat. Vuitè, expressar la més ferma voluntat de seguir treballant dia rere dia per garantir els drets i les llibertats de tota la ciutadania d'Olot, la defensa del diàleg i dels principis democràtics i la pluralitat política, així com el respecte a la separació de poders imprescindible en qualsevol estat de dret. Novè, fer avinent la situació de repressió política i de vulneració de drets fonamentals que estem vivint com a ciutadania i com a país als municipis agermanats. Desè, fer arribar aquest acord a la presidència del Parlament de Catalunya, a la presidència de la Generalitat de Catalunya, a la presidència del Congrés de Diputats, a la presidència del Govern de l'Estat, a la presidència del Parlament Europeu, a l'Associació Catalana de Municipis i a l'Associació de Municipis per la Independència, i donar a conèixer el contingut d'aquesta moció a la ciutadania del municipi pels mitjans que es creguin oportuns. Aquesta és la moció que portem a aprovació. Tot seguit donaré la paraula als grups en representació en aquest Ajuntament i després la votarem. Senyor Riera. Bé, davant de les sentències, per part nostra, des de la CUP, la candidatura d'Unitat Popular, dos idees, força, amnistia i autodeterminació. Per un cantó, amnistia total. Nosaltres entenem que l'amnistia total només serà possible a partir de la lluita, a partir del treball colze a colze, a partir de la mobilització permanent al carrer. Una mobilització popular sostinguda és l'única garantia de tenir una ruptura, i la ruptura és la màxima garantia d'alliberar persones injustament empresonades, persones injustament exiliades. L'amnistia i l'autodeterminació serà una conquesta que farem al poble. La farem al poble on no es farà. No comptem ni amb institucions, ni amb lideratges, ni amb voluntat
política, cap ni una. La clau de volta, la clau que obre tots els panys, la tenim nosaltres, som el poble, i només el poble organitzat és qui té la capacitat de determinar això. Ningú més té potestat de fer-ho. Sou vosaltres, som nosaltres. Avui hem vist tristament com una part de les persones de les preses polítiques han estat jutjades i han estat condemnades de forma totalment injusta. No podem oblidar la resta de persones que estan en presó. Parlem de 16 persones empresonades. 16 persones. I si sumem les persones exiliades, estem parlant de 23 persones. L'onada regressiva i repressiva del règim no té aturador. No té aturador a casa nostra ni la tindrà arran d'aquesta sentència en qualsevol lluita social política que pugui haver-hi arreu de l'estat espanyol. Per tant, amnistia total. Amnistia total vol dir anul·lar totes les causes, totes i cada una de les causes, de totes les persones que hagin estat jutjades, condemnades, perseguides, detingudes o empresonades per defensar els drets de tots i totes cada una de nosaltres. Bé siguin el dret a l'autodeterminació, el dret a vaga o drets polítics i socials de tots i cada una de nosaltres. Aquesta amnistia ha d'incloure de forma forçosa un reconeixement i un procés de memòria de totes i cada una d'aquestes persones que estan rebent d'aquesta forma tan absurda i evidentment cal una reparació i reconèixer tots aquests danys. Per nosaltres l'exercici i el dret a l'autodeterminació van estretament lligats a aquesta amnistia total. No hi haurà amnistia sense autodeterminació, no hi haurà autodeterminació sense amnistia. Fins que no tinguem totes aquestes persones preses, lliures, al carrer, no serem capaços d'alliberar-nos com a poble. No els deixarem enrere, no deixarem ningú enrere. Tots i cada un d'aquests presos, independentment de les nostres diferències polítiques, qui són? Són nostres. Ens els sentim partíceps, ens els sentim propis, ens els sentim... Ens els sentim. Em costa i em costarà seguir, però no tinc més remei que està determinat i ferm i fort per tirar endavant. I és el que us demano tots i cada una de vosaltres. Pel que fa als companys del PSC i del PSOE, que tenim aquí al costat, ells són de la corda del senyor Bramont, són de la corda del senyor Albert Bramont, que el dia 12 d'octubre cridava «Viva Espanya, viva el rei», i viva la Guàrdia Civil. La Guàrdia Civil que ens va torturar, que ens va apallissar l'1 d'octubre, que ens va torturar, que ens va apallissar el 3 d'octubre. Només li faltava dir viva l'orden i la llei. Aquesta és la proposta de diàleg del PSOE. No us enganyeu. Aquesta és la proposta de diàleg del PSOE. No hi ha proposta. La proposta del seu diàleg és llei. Llei i llei. I les lleis es compleixen quan són justes, es canvien quan són injustes i quan no es poden ni admetre ni complir, es canvien, se salten i es desobeeixen. No volem compartir espais amb carcellers, amb torturadors, amb botxins, amb persones que estan executant el 155. Avui, Espanya ha certificat la seva defunció total com a estat democràtic. Mai més Espanya, arreu del món, serà reconegut com un país amb una capacitat democràtica, amb un tarannà dialogant, ni amb una capacitat de decidir. I això no ho hem decidit nosaltres, ho han decidit ells. Ho han decidit ells, des del moment que ens han tractat com ens han tractat. I són moltes les persones, són milions de persones, que no recularem, que no ens arrugarem, que agafarem i tirarem endavant. Pel que fa a la moció, ens empassem el gripau de nou. No ens agrada. Aquesta moció no ha estat consensuada a nivell local. No ho ha estat i no ens agrada quan parla de liderar, de disposar-se a liderar de nou
i disposar-se a treballar conjuntament amb el moviment popular. No es tracta de liderar res. El lideratge el tenim, el lideratge és al carrer. El lideratge el vam veure l'1 d'octubre. Ni les reunions ni la institucionalització va funcionar de res. El poble va passar per damunt, ens va passar per sobre. Ens va passar per sobre, a tots i a totes. L'1 d'octubre va ser el poble qui el va organitzar. I el 3 d'octubre, com està passant avui a l'aeroport de Barcelona. El nostre marc d'actuació és i serà el carrer, no serà la institució qui ens portarà a la independència. Ens hi acompanyarà, però qui l'empenyarà serem nosaltres. L'1 d'octubre el vam fer nosaltres. Qui va empènyer? Qui va ajudar? Qui va ser-hi? A nivell local, qui va dir d'ocupar els col·legis? Qui va prendre els col·legis per damunt de les reunions, per damunt de la institucionalització? Va ser el poble qui es va apoderar dels espais i del carrer i va ser el poble qui va agafar i va decidir, va tirar endavant. Per tant, ens emplacem de nou a això. Pel que fa al punt 6è, ens parla d'una assemblea d'electes. Desconeixem què és una assemblea d'electes. Ens agrada molt l'idea és molt bona. És tan i tan bona que nosaltres havíem demanat que aquesta eina tan potent i tan poc definida fos guardada. Creiem i creiem fermament que una assemblea d'electes és una de les formes millors de donar resposta, però això ha d'estar ple de contingut i ha de tenir una estratègia d'unitat. Quan parlem d'unitat, unitat vol dir això, posar-nos tots d'acord i tirar els passos endavant amb allò que estiguem d'acord. I això de nou no hi ha sigut avui. Malgrat tot, avui sí. Votarem que sí, però la unitat és una altra cosa. Quan diem que les coses es fan al carrer, les coses es fan com ara a l'aeroport del Prat. Les coses es fan a través del tsunami democràtic. Les coses es fan a través de les marxes que es faran properament. Les coses es fan així. I les coses no es fan com els Mossos ho estan fent ara mateix. Els Mossos no són la nostra policia. Els Mossos no és una policia al nostre servei. Els Mossos compleixen ordres d'un estat que no és el nostre, que és l'estat espanyol. Són treballadors de l'estat espanyol i els Mossos no estan complint els protocols d'actuació. No van identificats, estan colpejant per damunt de la cintura, estan llançant projectils sense la distància i sense l'angle pertinent. I això està passant ara. Fins quan més passarà això, senyor Miquel Buch? Fins quan el senyor Miquel Buch i aquest govern continuarà apallissant el poble que diuen que representa? Ja n'hi ha prou. I és el carrer. És el carrer on el poble es defensa. Per tant, amnistia, autodeterminació, desobediència i allà ens trobarem. Al carrer tot comença i al carrer tot acaba. Salut i república. Senyor Guix. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Nosaltres, el nostre discurs serà més breu, però en tot cas vagi per davant que d'aquesta moció ens abstindrem. No votarem a favor, no votarem en contra. Lògicament no votarem a favor perquè la majoria de punts no hi estem d'acord i no votarem en contra perquè volem buscar un espai de diàleg i un espai d'aprofundir en les diferents forces d'aquest Ajuntament perquè puguem trobar punts de concòrdia per tirar endavant els projectes polítics. Nosaltres defensem l'estat de dret i defensem la democràcia i, per tant, perquè hi hagi una bona democràcia hi ha d'haver-hi 3 pilars de l'Estat. Hi ha d'haver 3 poders que siguin totalment independents, el poder executiu, el poder legislatiu i el poder judicial. Per tant, en aquest aspecte nosaltres respectem les sentències del poder judicial, malgrat que algunes vegades, algunes d'elles, podem estar-hi no d'acord, només faltaria. Per tant, nosaltres, el PSC, és un ferm defensor del diàleg dins la llei, crida a la serenitat i al respecte de les opinions de tots i esmerçarà tots els esforços per superar aquests moments difícils i per trobar camins d'entesa entre els catalans i el conjunt de ciutadans de l'estat espanyol. És per això que treballarem per la convivència en el si de la societat catalana i perquè retorni a la política per cercar solucions a un problema que és eminentment polític. Per tant, en aquest cas, vagi per endavant la nostra abstenció per trobar aquest espai de diàleg. De fet, hi ha un punt 8è de la moció que sí que estem totalment d'acord, que es diu expressar la més ferma voluntat de seguir treballant dia darrere dia per garantir
els drets i les llibertats de tota la ciutadania del municipi d'Olot, la defensa del diàleg i dels principis democràtics i de la pluralitat política, així com el respecte a la separació dels poders imprescindible en qualsevol estat de dret. Això és el que vostè m'ha proposat com a moció i per tant en aquest punt hi estem totalment d'acord. Per tant, la nostra abstenció en aquesta moció. Gràcies. Senyora Bernades. Gràcies, senyor alcalde. Bé, avui és un dia difícil i és un dia complicat i hem començat un dia sabent unes sentències que ja sabíem que serien injustes, però la veritat és que encara que saps que serà dur, quan passa, continues pensant que la injustícia i la sensació d'impotència són molt dures i molt fortes i per tant costa molt avui expressar aquí el que sentim. De fet, el primer que volíem fer era agrair, perquè penso que ho hem de fer i que ho hem de dir en veu alta. Hem d'agrair als nostres presos i preses polítics, hem d'agrair el fet que aquell 1 d'octubre vam votar gràcies a la seva determinació i per això començaré fent un agraïment al vicepresident Oriol Junqueras, a la presidenta del Parlament de Catalunya, Carme Forcadell, als consellers Jordi Turull, Raül Romeva, Josep Rull, Quim Forn, Dolors Bassa, la consellera Meritxell Borràs, el conseller Carles Mundó, el president d'Òmnium Cultural, una entitat que no és petita i que agrupa sota el seu paraigua centenars de milers de socis, i també a l'expresident de l'ANC, Jordi Sánchez. Després d'aquest agraïment, la veritat és que si una cosa tenim clara és que això no és justícia, això és venjança. I de fet s'estan venjant amb una causa general que tot just comença. Aquesta sentència és l'inici de moltes que en vindran. Recordem també tota la gent que tenim en altres jutjats de Catalunya. És una causa contra l'independentisme i en aquest sentit l'Estat comet un error històric. Un error que l'allunya de la democràcia, de ser un estat democràtic. No ha buscat una solució, senzillament ha buscat aquest encarnissament contra tota la dissidència política. Aquesta sentència no resol res, sinó que agreuja un conflicte que és polític i un conflicte que només es podrà resoldre per la via democràtica. L'Estat no vol fer política, només vol imposar. I l'Estat fa de la repressió una eina política per perseguir la dissidència. I això ve a ser com una advertència a tothom de l'Estat que gosi d'alguna manera posar en dubte aquesta sacrosanta unitat de l'Estat espanyol. I bé, el que volen de fet és silenciar-nos i s'ha vist que no ho aconseguiran. El que fem avui, el que s'està fent avui a Barcelona, el que hem fet avui des de primera hora del matí als ajuntaments, en els plens dels ajuntaments, a tots els organismes, a tot arreu als carrers de Catalunya, la gent sortia espontàniament en el moment de sentir la sentència al carrer, sense que ningú d'alguna manera l'hagués organitzat, perquè no ens silenciaran mai, perquè el dret a l'expressió democràtica la conservarem sempre. I pensem que, evidentment, la independència és l'única solució possible. L'única solució per preservar la democràcia i els drets civils i polítics. La independència és absolutament necessària per poder viure en una societat més lliure, més justa i més democràtica. I, per tant, amnistia, autodeterminació i república catalana. I per acabar, només ens queda convocar a tothom, tots els dies que calgui, totes les jornades que calgui, a sortir al carrer, a ensenyar que aquesta sentència és injusta, però que aquesta sentència no ens derrota. Alguns parlen de derrota. No, nosaltres seguim determinats. Aquesta sentència és una cosa més d'aquest camí que nosaltres hem emprès ja fa molt de temps i que continuarem caminant en aquest camí. I per tant convocar a tothom a desbordar els carrers i sobretot convocar a tothom, tal com aquest dematí expressava en Gabriel Rufián i també ho ha expressat el president Puigdemont, convocar a tothom a desbordar les urnes el 10 de novembre, perquè els embats democràtics són els que millor
ens surten, perquè les nostres urnes han d'estar plenes sempre de vots independentistes i perquè cada vegada que se'ns convoca a les urnes les hem d'omplir de vots i cada vegada que se'ns convoca a les urnes hem de demostrar que som més, que estem més determinats i que no pararem fins a aconseguir la República Catalana. Gràcies. Gràcies, senyora Bernades. Abans de passar a votació, només un petit missatge i a partir d'aquesta sentència injusta què? Mobilitzacions com la que tot seguit començaran aquí a la porta de l'Ajuntament d'aquí pocs minuts, mobilitzacions multitudinàries i unitàries. Continuar lluitant per les nostres llibertats i els nostres drets, perquè les nostres llibertats i els nostres drets no són cap caprici. Sense llibertat no hi ha llibertat, sense llibertat no hi ha benestar, no hi ha res de res i per tant les mobilitzacions continuen. I ara sí passem a aprovació d'aquesta moció. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Doncs donarem aquesta moció per aprovada, donarem aquest ple per finalitzat i tot seguit comença la manifestació a la porta de l'Ajuntament. Gràcies.